Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels piuets, yo no hablo. Sergio Gor i Enric Busó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit Barcelona, bona nit Catalunya, són les 10 i un minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Oh! Tito Vilanova! Tito! Una abraçada a la gent de Notre Dame. Va, sembla que el Barça ha començat a... Una calorosa abraçada. Perquè sempre es moren les millors catedrals, Messi. Sembla que el Barça, Joel, ha començat a prioritzar. Dissabte va deixar tots els futbolistes a casa i va fer jugar a tots aquells senyors que encara no han entès de què va tot això, amb l'excepció de dues perles, dos nois amb unes condicions prodigioses, però que no són suficients perquè Valverde els posi a jugar amb els bons. Riqui Puig i Alanyà es van veure obligats a compartir terreny de joc amb persones que no han fet mai una passada al primer toc o no han controlat cap pilota sense necessitar 3 minuts. El Barça, és a dir, Messi, vol la Champions. Demà ens podem classificar per les semifinals d'aquesta preciosa competició per primera vegada des de fa 4 anys, quan Messi també va decidir que la volia guanyar. Per comentar tot això i més, avui estarem sols perquè ens han abandonat. El Joel vol aprofundir en un davanter centre del Barça, el Manel tornarà a posar-vos la pell de gallina amb una nova entrega d'allò que fa ell amb la seva veu sensual i el Magí ens porta una nova entrega del Sabies què? Ho rematarem tot amb el joc de les portades. No perdem més temps. Comencem. La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Bueno, doncs ja estem aquí. Un altre cop, Notre Dame cremant, eh? Notre Dame cremant, ara que ho deies tu, Magí. No sé com... Twitter cremant, també, amb cites de Víctor Hugo. Què dius? Sí. Què està passant? Joel, minuto y resultado de Notre Dame, el tenim? Jo, si vols, el llegeixo en tuit. No, no hi arribaré. No? No hi arribaré, però és que era un tio que deia alguna cosa així com... En plan, tantas, dolor tremendo. Tantos años de arte a la basura, ahora a levantarse. Toca, ¿no? Levantarse. A una catedral, toca levantarse. Toca levantarse. Bueno, això... En fi. Manel, estàs tocat amb això de Notre Dame, l'havies visitat? M'he quedat... De pedra. De pedra. Bueno, va. Com he comentat a la meva fabulosa introducció, el Barça demà es juga a estar a les semifinals de Champions. Juga contra el Manchester United, la tornada, vam guanyar 0-1 a Old Trafford. Primer de tot, què us va semblar el partit d'Old Trafford? Perquè super això va molt ràpid, però... Superbé. Què dius? Estàs guapo avui, Manel. Sí, em cuido. Jo ja no... A tu t'agrada el Barça? Vull criticar mai més el Barça. Va, Manel. Perquè hi ha gent a Twitter que s'enfada. I jo qui ja... s'enfada? Bueno, a mi se m'enfada molta gent. Si tu dius que... Apio. Que Boateng és dolent, hi ha gent que no s'ho pren bé. I per tant, jo ara doncs, vull tenir una actitud positiva. I a tu t'agrada el Barça, no? Sí, home. Vam arribar una vegada a l'àrea, en total. Una vegada a l'àrea. Però, bueno, el que diu en Joel també és veritat, eh? Què dic jo? Que ganar també en compte al final. Home, a aquestes alçades de la Champions, considerar un mal partit guanyar al camp del Manchester United... No, però una cosa és un mal partit i l'altra és un bon resultat. Són dues coses que no van sempre de la mà. O sí? En aquest cas no, per mi. Per tu? Per mi. Ja, però m'has preguntat a mi. Sí, correcte. Llavors, no, encara no et havia preguntat. Ah, vale. Em preguntes? Joel, a tu què et va semblar el partit d'Old Trafford? Superbé. Sí? Superbé perquè vam... I el resultat? El resultat és el millor, ah, clar. Ah, mira. El millor. No, una puta merda de partit, però què més dona? Què més dona? Estem en disposició de guanyar el triplete, tio. Mhm. És molt heavy guanyar un triplete. Tu ja t'has agafat... Només quants equips han guanyat el triplete? El Barça, triplete, segons l'Andreu, només l'Inter i el Barça, i en realitat, doncs, 20 equips, segurament, han guanyat el triplete. S'han guanyat molts tripletes, tio. S'han guanyat tripletes. Tu, Joel, ja t'has agafat com el títol del Barça, com una columna, no?, de la teva felicitat, una mica. Bueno, és anar apuntalant. No vols que et treguin això una mica? Jo pateixo, Manel, ja t'ho dic moltes vegades, de madriditis. Aleshores, així com les lligues i les copes comencen a sudar-me-la bastant... Ah, sí? Sí. La lliga ja t'és igual a tu? Jo ja ni vaig a la rua, tio. Jo abans anava a les rues, a totes. Amb un amic que tinc, que es diu Quim. I anaves a les rues? Anàvem amb la moto i ens fèiem una ruta alternativa. Ja està. Amb la moto...
per veure la rua des de diferents punts. Els que es pensen que sí, coneixes sí, més Barcelona que els altres. Sí. El motiu més loser de ser hacker a la vida, no? Com faig la ruta alternativa. Sí, que guanya. Cunyada, no? Bueno, guanyes veure la rua des de diferents punts, insisteixo. I deies els jugadors del Barça gratis. No? Sí, el que passa és que has de barallar amb molta gent que és de Sud-amèrica. I què passa? Bueno, que no és fàcil barallar-te amb la gent. Home, però per tu sí, perquè són més baixets, normalment. Veus? Jo faig una cosa que és impecable, que ningú pot acusar de res, i llavors vens tu i fraca-fraca, i vinga, problemes. Pues ja, però és una qüestió de mitjana aritmètica. No? Vull dir, no. De centímetres. Magí, com vas veure el partit? A tu et va agradar el partit d'Old Trafford? Quan l'estava veient jo ja pensava, mira, és que m'ho menjo tot. O sigui, estic en una fase amb el Barça que m'ho menjo tot, tio. M'ho menjo tot. Però tu pots menjar a gust o amb pena. Andreu, quina és la resposta que vols? És igual. Tu estàs acostumat, Magí, a menjar amb pena. Vull dir, no és una cosa aliena a tu. Home, Magí, amb pena. Sí, clar, jo sempre menjo amb pena. Home, no. Jo menjo fins que tinc ganes de plorar, llavors. Amb allò, amb el Barça em va passar el mateix. I realment a mi m'ha canviat la vida la frase d'un pensador que es diu Manel Vidal, que va dir, hem arribat a un punt en què Messi és més important que el Barça. Ui, això va ser... Això va ser... Molt disruptiu, I Messi vol la Champions. Molt iconocrat. Per tant, jo també vull la Champions. Tu també vols la Champions. A mi em molesta una mica això de que Messi vol la Champions, perquè penso que ja la podria volar cada any, també. Clar. No, és que el que has dit tu és que el 2015 la va volar i entremig què passa? Que no la va voler. Aquí la quieren la 2, aquí la tenen la 2. L'altre dia, el dia de la presentació va dir aquest any... Bueno, que quan fa una promesa... Vam sobreinterpretar el que va dir aquesta persona estimada i limitada a l'Ensems. Ja hi som. Les dues coses. No, és que portem 4 setmanes seguides. Se conjura. És important que se conjura. Hi ha un llibre de conjurs. Però porteu 4 setmanes faltant el respecte a Messi i m'agradaria... No, és que al final no voldrà venir i el tinc quasi lligat, Hòstia, és que realment el Messi fa molt de temps que no dona símptomes de ser retardat. És veritat. I és injust. Dos setmanes. Manel, passarem amb l'autobús. No parlarem de McTominay? Un moment. Un moment, sisplau. Hi ha molta gent que no... És que vaig flipar amb McTominay. Bueno, va, doncs ves amb McTominay aquest. Què et va semblar? Bueno, McTominay... Un moment, pel que no recordi... McTominay és aquell tio de 2 metres que jugava al doble centro, al doble mig centro, amb el Fred. El blanquet. Que és molt dolent, i McTominay, que és un tio... Molt violent. Amb cara com de nazi xungo. No, Changibo, no nazibo, nazi xungo. Nazi xungo. Hi havia els nazis aquests que simplement... Estaven allà. Guapos, ja, nazis guapos. Estaven allà. No, aquest no és nazi lleig i té el cap molt petit, el cos molt gran, portava un número molt alt. 39. Aquest rotllo futbol americà i, bueno, si t'hi vas fixar, era un tio que anava allà escombrant tot el que passava pel mig del camp. Diu encara la tornada jugaran diferent. Com jugaran? Mata ja juga? Sí, diuen que jugaran amb el Mata, potser. En lloc de... En lloc del Mantó... McTominay. McTominay. Sí, el doble pivot passarà... Suposo que Pogba jugarà una mica més endarrere. Bé, amb l'Ofaco. Pogba, quina estafa. Correcte. O sigui, quina merda... De què juga Pogba d'entrada? No ho sap ningú. No ho sap ningú. No ho sap ningú. És un futbolista total. Total estafa. Quan el Mundial ho va fer bastant bé. Anava a dir molt bé. Bastant bé. Sí. No ho va fer malament, poc pel Mundial. Payet també ho va fer bastant bé. I Charisteas. Mira l'ara. No va jugar al Mundial, Payet. Charisteas va tenir una bona Eurocopa. Anem un moment, ara que esteu parlant ja. Va, ritme, que estem passant... Ritme. A jugar, sisplau, Que estem ara ja parlant de la tornada. Passarem amb l'autobús demà o caldrà patir? Vols dir sense baixar-ne? Sense baixar. Què dius? Amb l'autobús. Amb l'autobús, també. Atropellant-los. Creus que caldrà baixar de l'autobús, Manel, per guanyar? No. No cal, no? La resposta és no. Ja està fet? Sí. Estem a semis? Sí. Segur? I ens eliminen. Joel, el Liverpool, dius? El Liverpool. No, però anem per parts. Demà... Eliminen, segur. Los Reds. Demà hi hem passat? No hem passat, evidentment, però no sé, 90-10. Sí? Sí. A Roma també anaves així, amb el 3-0? No. Amb el 3-0 no anaves així? A Roma? 90-10? Sí que anava. Vale. Sí que anava, m'has enganxat. No, clar. Amb el 3-0 de la nada, Home, però jugàvem a fora, no? I a fora què vas? I tenien en aquell, Nainggolan. Manolas. A mi se'm fa molt difícil, Manolas. Ja que em preguntes, imaginar-me el Manchester unit, aquest Manchester, ficant un gol al Camp Nou, perquè és vull dir... Que és el més perillós que tenen. Corner, el Rashford, que no, corre molt. I el central aquest... Rashford, aquí jugaria el València. El Smalling.
Però què té a veure el defensa? Li he dit com fem un gol. De cap als corners. M'agrada molt que, a més, facis, però, facis clar, el gesto. Vale. És una amenaça, és una amenaça. Han de passar de mig camp. Arturo Vidal, titular demà? No. Sí. Si no el va posar allà, per què l'hauria de posar ara? Bueno, ja esteu si aquí. No el va posar allà, precisament igual és perquè el volia posar aquí. Ara, sí. Jo crec que últimament Valverde els partits importants ja no posa Arturo Vidal. Saps què passa? Que a mi Artur cada dia em sembla pitjor. Ai! No, però, sí, però encara preferim sí, Artur. És el Marçal Lorente, ja. No, no és el Marçal Lorente. T'ho puc argumentar. I tant, ràpidament. És un tio que està jugant molt pitjor. No em toquis a mi quan parlis amb Andreu. És un tio que està jugant molt pitjor del que estava jugant fa dos mesos. Juga pitjor que l'Artur Vidal? No. Vinga, doncs ja està. No. És veritat que Artur juga pitjor del que estava jugant i Artur Vidal juga una mica millor del que estava jugant. O sigui, Artur Vidal, jo, com a aficionat en diagonal al futbol, sabia que no era un pelotero, però m'esperava que potser ho tocava bé. Això ja es va veure que no, però llavors el que es pressuposava d'aquest tio, que era com que recuperés moltes pilotes, la primera meitat de la temporada, tampoc. O sigui, era ara, sí, ara sí, ara sí. Ara, sí. Fa una jo no li diria recuperació, això que fa exactament. Ell guanya els capers. Ell fa una clau de judo, que sempre fa aquesta clau de que posa el tio així, i li fa com un atrevet. Això no és una recuperació, realment, és una mena de placatge, no? Vull dir, el tio sempre va al terra. Sempre. Sí, sempre. És el rei del tackle. A vegades no la roba ell, la roba el tio que va després de que ell monti un pollo, saps? També és interessant. Ell recupera les que perd, normalment. Sí. O menjo. No, el dia del Betis, per exemple, va fer un paper molt concret, que era aquest, era el d'anar generant caos per zones del camp determinades. És el caos. I llavors els jugadors no saben què fer, què està passant aquí, vale. Un tio... Gràcies, Joel. A un altre partit dels quarts de final de la Champions, el Tottenham va guanyar per 1-0 al Manchester City i Guardiola, després dels 90 minuts, va dir que a vegades és millor perdre per 1-0 que empatar 0-0. Com valoreu aquestes paraules de Guardiola? Pues jo te les puc valorar molt ràpid. Digues. El guardiolisme ha deixat de ser ja una estratègia per guanyar el futbol i és una filosofia oriental. Val? Tenia llavors, per a mòbils. A les filosofies orientals, què és el que funciona? La paradoxa. Val? Es basa en la paradoxa. Sí, i llavors, sí, llavors t'estic entenent. Per exemple, el budisme té això de qual és el sonido de una mano aplaudiendo, el silencio, no? Pum, paradoxa. Tu ja penses que estàs dient algo i és una merda el que estàs dient. Pues la Guardiola ja es dedica a fer paradoxes. L'árbol cae en el bosque, pero no hay nadie. Nadie lo oye. ¿Qué? ¿Ha caído o no? Ha caído sí. Sí. No, sí, la pregunta es ha caído. No es el ruido, es el ruido. Si nadie lo oye, ha caído el árbol. Home, però esclar que ha caigut. Bueno, deixem-ho aquí. Manel, aquestes paraules de Guardiola, que és millor perdre 1-0, a vegades, diu, que empatar 0-0, com la valores? Són una subnormalitat, amb tots els respectes, pels subnormals. Ho hagués dit si ell hagués empatat 0-0? Hubiera preferido perder 0-1 porque es mejor. La gent que no sap interpretar Guardiola... Ara els explicaré. Sí, a tu ara que explicaràs és el que va explicar Oriol Domènech, no? No és això? Perquè li vaig explicar jo a Oriol Domènech. Que surts més motivat, sí, però no, surts saps, més a atacar. No, que saps a lo que has d'anar. O sigui, perdent 1-0 saps a lo que has d'anar. Sí, els futbolistes en general no són protagores, però quan empaten 0-0 també saben a lo que han d'anar, no? Sí. I aquest càlcul ja el saben fer, també. Sí. Sí. Però potser amb un 2-1, clac, ja es descompten. Llavors tu creus que ell és el que volia? O sigui, no és el que volia. Segurament diu que tampoc és tan mal resultat com per fotre un drama. Jo, si vols que justifiquem a Guardiola. No, jo us dic que us ha semblat. Perquè hi ha 800 persones que ens paguen per justificar a Guardiola. No, jo us dic que us sembla. Jo us dic que us sembla aquestes paraules. La via per justificar-lo és... No me'n recordo. No, el Guardiola sobretot... Vale, ja està. És una tonteria, Andreu. Ara va el Tottenham allà, munta un autobús ben muntat i no, passen ja ells i Guardiola pues, digues, va venir aquí menjant-me el cul. Les rodes de premsa dels entrenadors, nosaltres ens pensem que van dirigides a nosaltres i van dirigides als jugadors. Molt bé. És això. Wow. Ja, Manel. Bé, com tots sabreu, canvio totalment de tema. Sergio Ramos li estan fent un documental. Abans que s'estreni s'ha pogut saber que el defensa andalús es va fer pintar un quadre de l'últim sopar en el que ell és el rostre de Jesucrist. Ah, sí? No, a la pintura també s'hi pot veure la seva dona i a Marcelo. Estan allà sopant. Junts. Marcelo amb... No, en l'últim sopar... O sigui, saps quin quadro és o no? El de l'últim sopar... És un molt raro perquè seuen tots a la mateixa banda de la taula. Sí. L'últim sopar, ell és Jesucrist, i després hi ha Marcelo, que ocupa un altre personatge, i Pilar Rubio, que ocupa un altre personatge. Com de subnormal es pot ser?
Es pot ser més subnormal que aquest tio? Home, sí. Sempre es pot ser més subnormal. Sí? Però qui és? A mi m'interessa, qui és Judas en el quadre aquest? Pues Judas. Ah, surt Judas, també. Ah, clar, perquè només hi ha tres. Les cases són originals i només n'han canviat tres. Ah, només que... Sí, jo he tres. No es pot ser més normal. campeones 2. Tio, però si fas un crossover, fes-lo bé, no? Aquí, com aquell que surt l'Elvis, el John Lennon, n'hi ha un que surten totes les estrelles del rock allà. Anava a buscar Sergio Ramos quadro i de pensar he posat Sergio Ramos subnormal. Subnormal. A quin quadro us agradaria sortir vosaltres? Home, a mi la Mona Lisa, la que volta. Què passa? Què rius? Si la teva cara en lloc de la Joconda. Clar. amb aquell rotllo que miris des d'on t'estiguis, sí. Ella et mira. A tu, Magí? És una tècnica. Sí, vale. Sí. A tu, Magí, quina pintura? A mi un de Hopper. Saps aquests de bars de nit, sí. Així... Oh, petits, sí. Allà... Una mica de neon. Saps? Llum de neon. Tu, Manel? Una mica això. El Jardí de les Delícies. No és cap quadro. Seguim. Sí, un quadre. No és cap quadre. De Van Gogh. Les menyinyes. Les menyinyes. Els nostres patrons han votat aquesta pregunta. És Kevin Prince Boateng el pitjor davanter de la història del Barça? Què entenem per pitjor? Home, si hem d'anar a la base... Defineix pitjor? Tu has vist algú, algun fitxatge del Barça? Fitxatge o davanter? Que jugui de davanter. Sí. Fitxatge, no que vingui del B, eh? Sí. Fitxatge. Que jugui pitjor que Boateng? A davant? Sí, Dugarry. Dugarry era pitjor? Dugarry. Sí? Dugarry era... Jo no el recordo, Dugarry. No el recordes, però va jugar, eh? Però ho feia absolutament tot malament, Dugarry. Sí, però... Tot, eh? Però de què jugava, Dugarry? Vull dir, era un davanter centre pur? És un... No. Ara canviarem... Clar, ara parlarem de Dugarry, llavors. Un moment, i després tornarem a Boateng. Vale, bueno, Dugarry era un tio que jo crec, no, ha tingut molta sort a la vida i llavors va acabar guanyant un Mundial en França i allò li va donar com una notorietat que el seu joc, vull dir no, després no... I tenia pelazo. Com tenia. El Petit, bueno, una selecció... Completa. Bueno, tenia aquests dos tios. A nivell capilar... També hi havia Barter. Barter, sí. Que era un altre rotllo. O el central aquell. Central aquell, Lebeuf. Però Dugarry, quin any ve al Barça? Lebeuf. I qui no juga? Qui juga en lloc de Dugarry? O sigui, Dugarry ve com a davanter titular, sí, entenc. Sí, però no juga qui juga? Titular. Hi havia Kluivert, em sembla. No! Però, no, sí, no, sí. T'acabes. Ara ho he de mirar. No, és igual, inventem-nos-ho. Igualment, hem tingut tolles d'alto sí, calibre. Si no és que Maxi López era pitjor que Kevin Prince-Boateng? No. Tu creus que Maxi López... Que crec que no, però, per exemple, Meo Codro... Sí? Era una persona que provocava... provocava Codro, ganes d'eutanasiar-te. Meo Codro era del Saragossa que venia Meo Codro. Del Tenerife. De la Real. Sí, però havia jugat al Tenerife, havia fet molts gols. Va fer 100 gols a la Lliga Espanyola en els anys que va tardar a fer els 100 gols i llavors va estar 4 anys encallat a la xifra dels 100 gols. En una que semblava un xatarrero. Només li faltava un carro de robat del Condis. Dugarry va jugar la temporada 97-98 a Van Gaal. Sí, sense Sonny Anderson. Sí que... I Sonny era Sonny Anderson. Sonny Anderson. Sí. Era després de Ronaldo. Hi havia Siric, hi havia Pizzi, hi havia Stoikov, a Munique. Que passa una cosa amb Kevin Prince Boateng, que és que ell no era set davanter. No, i no entén res del que està passant al seu voltant, però a més ha arribat físicament tieso i no li importa una merda. No li importa molt, importa molt bastant. Però és que ja està, vull dir, està vivint per sobre les seves possibilitats. És el futbol ha sigut generós amb KPC, amb KPB. Va, ara que estem parlant de Boateng, crec que el Joel vol aprofundir. Ah, jo vull aprofundir, sí. Amb aquest davanter, sí. Per tant, passem directament ja... Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. T'ha posat l'Enric els ous a la cara. El que se'n diu fer un mortadeu. T'ha fet un mortadeu. Passem a la secció del Joel. Joel. Hola, sóc el Joel. Vols aprofundir una miqueta amb aquest davanter, que no és davanter, però que el Barça el va fitxar com a davanter? Sí. Tot teu. Tot meu? Tot teu. Vale. Back to the roots una mica, vale? Secció d'aquestes de que ho he de fer molt ràpid i llegint molt ràpid perquè em doni temps de fer-ho tot. Que callem la boca. Porto sorpresa, Gordaca. Vale. La gent ho sent aquí? Sí. Vale. Jo avui volia parlar de... Què passa, tio? Estic parlant amb el tècnic. Jo avui volia parlar de Kevin Prince Boateng, Manel. Sí, ja que no tenim amb el tema aire condicionat. Tu tira. Perquè amb és una mica professional, també. Vale. Perquè amb tot el dolent que és jugant de nou, doncs és un tio que objectivament crec que mola,
va bastant carregat de flow, sí, va bastant carregat de swag. És un tio guapo, porta tatus guapos, té un somriure així com sorneguer, vacileta, guapo, vesteix en plan swagger, però medit, no fa el ridícul, guapo. Si t'agrada l'urban, vale? I a fe de Déu que a mi m'agrada l'urban, Andreu, ja ho saps, si t'agrada l'urban, t'agrada KPB. Total, que jo volia fer la patillada de sempre, una mica de bio, una mica de talls, una mica de curiositats, i he anat, com sempre, doncs, a documentar-me a la internet, i, oh Déu meu, amics, el que he trobat... Què has trobat? Pregunta-m'ho. Què has trobat, Joel, oh Déu meu? Has trobat. He trobat el que jo diria que és la millor producció musical gravada mai per un jugador del Barça, en el que juraria que és la primera mixtape de Kevin Prince Boateng. Us aviso que és un pepino urban, és pur urban. L'estil és hip-hop, una mica passat de moda per ser de l'agost passat, un rotllo així com bastant costa oeste, bastant gangsta, ostentador. Bueno, la cançó és clarament autobiogràfica, llavors crec que se'n poden extreure conclusions validíssimes sobre com és KPB, com pensa, com veu el món, així que, si us sembla, farem una mica d'anàlisi de text del temazo aquest, fins que se m'acabi el temps i llavors ja vindrà... És una cançó? Sí. No, és que això no ho has... No, clar. Bueno, estàs parlant com si parlés amb nens de 16 anys. Bueno, els nens de 16 anys ja hauran entès que estem parlant d'una cançó. Sí, però hi ha molta gent que no. Tu què t'has liat amb... Què ha dit? Tema? O què et penses que havia fet? Em sembla que he dit mixtape. Ha dit mixtape. Ho tenim preparat, això? Doncs, bueno, el tema es diu com ell, el seu nom artístic, que és Prince, amb P-R-I-N, i dos símbols del dòlar. Prince, no un. Boateng, dos símbols del dòlar. Prince, Boateng, King. Bueno, o sigui, és príncep i rei a la vegada. Ah, juga amb aquesta dualitat. I té molta xitxa la cançó. La cançó es diu així i ell també, vale? És la típica cançó homònima. Per favor. La típica. Bro, turn up the volume. Això és la intro. La intro. Què diu? Diu, bro, turn up the... germà, puja el volum. Posada en escènic. Kevin Prince... que no sé com dir-li. Kevin Prince, en plan swagger, vale? La posada en escena, en plan swagger pureta, guai, amb elegància, molant molt fort, jersei de caputxa, Gucci, sneakers, guapes, 500 euros mínim, ambient, pues, tope luxury, crec que està a un hotel, llavors el tio arriba a l'hotel amb un supercar, segurament sigui el seu, pinta d'aquestes de supercotxe de marca rara, de que fan molt poques explicant un vídeo, edicions. Trobo superinnovador. Llavors el tio puja a l'ascensor i entra a l'habitació on es desenvoluparà tota l'acció, que comença així. Amb l'estribillo ja, eh? I live my life like a king, live it with no pressure, hustle like I don't know better, be myself and I. Rock on my ring, no time to linger. Live my life like a king, live it with no pressure. Hustling like I don't know better. Me, myself and I, we gonna get ya. Acaba així. Vale, declaració d'intencions. L'estribillo ja ens deixa clar que estem davant d'un autèntic trapella, un bandido, un tio que no ha vingut al món a passar per la vida de puntetes. Ara ja el tenim a dalt d'una taula de billar. O sigui, el tio ja està dins de l'habitació. L'habitació no és una habitació, és un típic suite gran. Llavors el tio està dalt de la taula del billar xutant les pilotes de billar. Ja comença així, no? Sí, en plan, me les pela tot. Xutant les pilotes de billar amb intenció. No, amb intenció de colar-les dins dels... En plan classe. Vale. Sí. Vale. Tot el rato fa gestos amb les mans, però ben trobats, no gestos random. O sigui, sap el que està fent amb les mans quan fa coses amb els dits. Però no fa... Penya per compte... No. És tot el rato... Però bé, això ho saps fer o no saps fer? Aquest tio ho sap fer. No és un pardillo, això t'ho deixa clar des del primer moment, està tot el rato molt guapo. A nivell de text, doncs, està bastant clar per on van els tiros. Referències claríssimes al carpe diem, a l'hedonisme, a l'individualisme, no time, no linga, això ho he pres avui, sensació com de pressa, de consciència de que la vida és finita i aquí no hem vingut a patir, hustle, like I don't know better, i acaba amb me, myself and I, we gonna get you. Li diu a una tia, cuidado que tard o d'hora et faré l'amor, vale? Me, myself and I, individualisme sí, però a la vegada la idea de la Santíssima Trinitat aplicada a ell mateix. Vale? Kevin Prince és un déu per Kevin Prince. I ell mateix és la seva pròpia religió. I'm serious, last night I was curious. Brothers fly when I fly since 30 years. You knew to this, the world waiting on standby. Trophies shine high, rich people live nearby. Arra Fox, alhamdulillah. Arra Fox, uah.
Vale, aquesta és la primera estrofa i també la meva preferida. Sortim una mica dels tòpics hedonistes de viure ràpid i sense mirar enrere, fugim una mica del culte al jo i ens trobem amb un Kevin Prince que es posiciona sobre els temes importants de la vida. I joke and I'm serious. Ojo, paradoxa, vale? A mi també em passa. És una sensació rara com de no gravetat. És molt similar a no gravetat. Referències a l'amistat amb alguna advertència als advenedissos, oi? Que sempre apareixen quan estàs allà dalt. Nosaltres ho sabem bé, també, com a la Sotana també ens ha passat això. Brothers when I fly. Brothers when I fly. When I fly, brothers, eh? Però quan no fly, on estan els brothers? No ho sabem. Acaba amb una pinzellada multicultural, un guinyo al món àrab. Recordem que Prince és de Ghana. Llavors, diu això de, bueno, Arab folks and Hanbala. No sé què és Hanbala. Trophic shine, jaja. Trophic shine, jaja. Se'n riu del brillo dels trofeus. Ell sap que és mentida. Ell sap que és mentida. Sap que un dia... És fugaç. Un dia estàs a dalt, l'altre dia estàs a baix, i el brillo dels trofeus doncs, no és per sempre. Els trofeus sí, rovellen. Hi ha un gir, no? O sigui, hi ha un brill. Hi ha un brillo del trofeu el primer, aquí. No, hi ha un gir des del primer... El primer paràgraf era com... El segon se'n riu d'ell mateix. Hi ha, sí, sí. Hi ha una autoparòdia. Exacte, exacte. De dir, bueno, trophic shine, però... No em baso amb això. I jo, fins vale? Aquí la cançó? No, seguim. Més. Per l'amor de Déu. I'm in Abu Dhabi with a German car. Helicopters on flying high. They wanna copy, they try and try. Pulling up their line, line. Never feel the pressure. Only getting better. Run around letters. Vale, aquí els que sabeu de rap ja sabeu què ha passat. És un doble temps, eh? Doblem velocitat del text sobre el mateix beat. Guanyem-li temps al temps. Pam. Aquí els bons raperos llueixen flow i vocalització. Kevin Prince Boateng es limita a complir sense més. No. Llavors la lletra, però, ens diu moltes coses. Comença fort, referència concretíssima a les paradoxes de la globalització. I'm in Abu Dhabi with a German car. Vale, no? Te peta la cabeza. I després el tio ja ens diu clarament que el tio està a dalt i nosaltres a baix. No és cap paradoxa. O sigui, no a mi, Abu Dhabi... Sí, els avions no sempre són del país. O sigui, es passa al revés, això, no? A mi, Abu Dhabi with a German car. Ah, German car. Ok. No, no és German flight, sí, perdó. Llavors, ell està a dalt tot el rato, nosaltres a baix. La referència sempre que molts el volen copiar, sempre és una paranoia recurrent en els raperos aquestes i en els humoristes, també. Qui vol copiar aquí? Qui vol copiar aquí? No sé, they wanna copy me, they trying to imitate me, but no poden, perquè només ell n'hi ha un, només n'hi ha un. Exacte. Seguim. Llavors, importantíssim, never feeling pressure, only getting better. El tio li és igual la pressió, vale? La transforma en una cosa positiva per ell, l'ajuda a ser millor, i després el rotllo costumbrista, now written letters, Givenchy on my sweater. Aquí el tio està dient, bueno, pues que té molts diners i que no li importa reconèixer-ho. El tio es posa roba cara, però per estar per casa. Tu, Givenchy, te la guardes a l'armari per sortir de festa? No, ell es posa el Givenchy per estar a casa, pues, escrivint cartes. També hi ha el tema de que Boateng escriu cartes. I seguim. Bueno, això és l'escriure, us el portem o què? Keep it 100 like Nelson Mandela. Shooting and scoring like kissing favelas. I got love for the fam and a love for the haters. Look at my shoes, they're pure alligators. Vale, Mandela favela, hater alligators. Quina rima, eh? No són rimes casuals caps de les dues. Quina rima, favela Mandela. Exacte, el tio sap escriure i sap molt bé el que vol dir i com ho vol dir, respecte per Mandela, un record pels nens de les faveles, i llavors jo crec que venen els dos millors versos del tema, pur Kevin Princisme. Tot el Kevin Princisme està resumit aquí, comprimit aquí. I got love for the fam, I got love for the haters. Vale? Magnanimitat és el concepte. Quan t'esperes que digui love for the family, per exemple, shit o algo així, for the haters, el tio diu no, pues love for the haters també. Que maco. Vale? Gran dia aquí, Prince, perquè el tio ja ho ha dit abans, ell agafa les coses dolentes i els dona la volta i les aprofita. Fa judo amb la vida. I llavors aquest últim vers, look at my shoes, they are poor alligators. Ras i curt. Si arriba a venir Danae Boronat, també hagués fet això. També ho hagués fet. Més clar impossible, té diners i no se n'amaga, i el de no matar animals li sembla doncs una collonada. T'agradi o no, ell pensa així. Tinc temps de fer els últims dos versos rapidíssimament? Tot teu. Vale. Acaba el discurs tornant a la idea recurrent de que Kevin Prince és un déu per Kevin Prince. Referències a Muhammad Ali, que és el déu pagà dels negres, i a Tony Hawk, el campió de skateboards, que és el déu pagà dels gilipolles. I aquí ja sé que... Jo crec que se la treu directament i ens diu doncs això, que ell no necessita energia perquè ell és l'energia, vale? Que diu, don't need energy, I am the proc.
és l'endoll. Jo sóc l'endoll. No, que maco. Eh? Però la... l'endoll... A més, ja hem de... Rasquem una mica aquesta metàfora, queda rara, també, però bueno. Tenim ganes de rascar també les metàfores de Kevin Prince. Bueno, i llavors, ara ja vindria el Xoros. Jo tenia pensat de cantar-la tots junts, però ja crec que no tenim temps. Sí, home. Vale. Baixet. Mazarraco, eh? No ho sabíeu pas, eh? No. No ho sabíem, no ho sabíem. M'agrada molt, m'agrada molt de... En una cançó de 2 minuts. No sé què ficar. Bueno, aquesta és la cançoneta del consultori. Avui no en tenim una, sinó que tenim dos consultoris. Anem a per la primera nota de veu. Bona nit, sotaneros. Ara que ja portem uns quants programes sense censura, un parell de quotes del Patreon pagades. I el més important, ja sabem quina és la cançó de fons de la secció de Magí. Ha arribat el moment de començar a reclamar coses, no? Soc dels que paga el paquet Bogarde i voldria saber quan reprem l'Excel amb l'índex dels primers 140 programes? La xapa pa quando? Com porteu el tema de la gran festa de la Sotana i els Skypes trimestrals? En resum, què hay de lo mío? Manel, tu paquets una mica també el que va prometre. Ens han pillat amb el carrito de los helados, una mica. T'han demanat. Ha demanat unes quantes coses. L'Excel amb els programes. L'Excel amb els programes. Què és això? L'estat actual... nosaltres vam prometre una cosa que... jo no vaig pensar que ningú li interessés, però és un Excel, sí, tal com diu el nom, sí, amb, del programa 1 al 140... De l'1? De l'1 al 140, explicant què va passar una mica, qui havia de convidat, com era la secció... Aviam, l'Enric té tots els programes. Vale. Tots els programes seran penjats en un moment dado, vale, al nostre YouTube. Abans d'això, l'Enric se'ls està escoltant tots. Va pel 30 i pico, em sembla, pel 30 i pico, una cosa així. O sigui, ha menjat una de merda, o sigui, de l'1 al 30 i pico. I ell està apuntant les idees més importants de cada programa. Etiquetant. Sí, són tags. Per tant, això fins l'any que ve no tindrem aquest Excel. Ah, no, perquè ara ens hi posarem tots quatre. Cadascú de nosaltres en farà 25. Jo faré els 25 últims. Això és un premi pels patrons que aguantin un any pagant. Un any pagant? Igual, quants diners? Igual que... Depèn. Ah, sí. Home, això, depèn. No, això em sembla que és a partir de $8. Vale, llavors la xapa, què? La xapa em sembla que és per tothom, no? La xapa em sembla que va ser idea de... A partir dels 8, també. A partir dels 8. Però això és un premi a la fidelitat. La xapa. Llavors, al cap diu d'un any. Les festes. Les festes, bueno, estem treballant-hi. Estem treballant-hi. Vale. De moment però estem en la fase prèvia de treballar-hi. Però... en algun moment donat entrarem a treballar. Però n'hi haurà, eh? Aquest estiu hi haurà una festa, gran festa de la Sotana. I els Douglas no tenen xapa. Els Douglas no tenen xapa, a partir de $8. Vale, doncs jo crec que... Espera't, a més, ha preguntat per una altra cosa. Què hi ha de lo mío? Què hi ha de lo mío, la xapa... La birra, no? La festa... No, la birra no. Què havia preguntat? Ja està. Ah, els Skypes. Els Skypes. Què és això? Sí, nosaltres ens vam comprometre... No sé, els Douglas tenen... Ja ho veurem. Q&A. Sí, cada 3 mesos... Sí, el tio ha preguntat pels Skypes... És el que fa greu, Pere. Fa tot Déu. Els Skypes trimestrals, amic oient, estimat, perdó, persona que tens una consulta, tal com indica el nom, són cada 3 mesos, que ara n'han passat 2, i d'aquí el mes que ve... I qui farà l'Skype, aquest? Tu, en Magí, en Joel i jo, a casa teva. Vinga, doncs, perfecte. Amb la Gabolín, també? Està previst així. Ens pregunten la gent que ens preguntarà com us van, això no ens agrada gaire... Bueno, doncs una mica d'apropar-nos. Una mica de... Vale. Baixar d'on estem, de dalt, de tot, de... Sí, senyor, de l'entresol. I baixa aquí. Tenim una segona consulta. Hola, Sotana, soc Joan Castellgrau, de Molins de Rei, i volia fer 3 preguntes molt breus. Una, si creieu que Jordi Alba està sobrevalorat i que només corre per la banda i que només li sap fer passes a Messi, que ja a mi ja m'està bé que li faci els passes a Messi, que Messi marqui gols, que marqui mil milions, si és necessari. Però la pregunta és si creieu que està sobrevalorat. L'altra és si creieu que Luis Suárez se l'ha de jubilar ja, que ja ha donat suficient i que ja si fora de l'àrea ja era una mica petós, ara dins de l'àrea ja li costa. La cosa és si ja se l'ha de jubilar i podríem substituir per un model més nou com, no ho sé, Jovic, per exemple.
I l'altre seria si Sergi Busquets està infravalorat o sobrevalorat. Bé, he ficat... Si ho fem, que ho feu molt bé. Sí, vale. He ficat el de Molins de Rei. He ficat això perquè això és el que no heu de fer. No, o sigui, sí, no envieu aquestes notes perquè són molt avorrides. Llavors, Joel... No, doncs, bueno, insistir una mica en la idea aquesta de que el mateix ho pots dir molt més ràpid. Sí. Vale. Jordi Alba, Suárez... I no sé què. El primer que dic que era, el primer... Jordi Alba. Ja està sobrevalorat. Jordi Alba sobrevalorat. Bueno, o sigui, deixa el diazepam que te'l fotent. Vale. I Luis Suárez, pas gordo, fora d'art... Aquest noi no ha vist jugar Jokic més de 30 Jovic, segons de YouTube. O, com es diu? Jovic. Jokic és el de Denver Nuggets. Sí. I després, el de Sergio Busquets ja... Sobrevalorat. Sergio Busquets no està sobrevalorat. Vale. No està sobrevalorat, està fatal, però sobrevalorat no. Molt bé, doncs amb aquestes dues consultes anem directament al Sabies què del Magí. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Quin és aquesta cançó del Magí? Magí, molta gent preguntava... No és meva la cançó, no. És d'un grup de nois. Què ens portes, van, el Sabies què? A veure, bueno, mira, vaig a començar ja a pelo. Porto un Sabies què de Manchester United. Home. Llavors, vaig a confessar ja que hi ha hagut un problema, que és que la convidada no ha vingut. Jo tenia una altra cosa escrita i m'he hagut d'escriure aquesta tarda. Això, bueno, aquest vespre. Que saps per què no ha vingut la convidada? Perquè no s'ha traslladat fins aquí. No, perquè no sabia que avui jugava al Madrid. Em representa, també t'ho dic. Vinga. Però, bueno... Vale, llavors, Sabies què? No sé quants m'he fet, perquè els que he arribat. Vale? Vale. És el de cada 11 punts? Et tallaré. O... Que crec que són menys de 10. Et tallaré quan vegi que ja està. Vale? Vale. Vinga. Doncs la primera és, sabia què? Estava tan desesperat, jo, perquè venia, tenia escrit una secció per la de Nai Boronat i no ha vingut. I he hagut de llançar tota la puta secció a la merda. Que he hagut de buscar a Google Manchester United Jokes. I resulta... Com ja per fer-t'ho. És un gènere que existeix. Vale? Són acudits que han recopilat a internet fans del Liverpool. Llavors, n'he traduït dos, d'acord? Vale. El primer és, què tenen en comú els fans del Manchester United i l'esperma? Que només un de cada 3 milions arriben a ser un ésser humà. Oh. Que és bastant guapo. I l'altre és, saps que... Dos tios que... un tio li diu l'altre. Saps que Correus han hagut de retornar la seva última remesa de segells? I l'altre diu, per què? Diu, perquè els segells eren fotos dels jugadors del United i la gent no sabia per quin cantó havia d'escopir. Ah! Oh, aquesta és bona, eh? És britànic, si no ho entens, és que... No, sí que ho entens. Número 2. Sabia que el 1958, tornant de jugar un partit contra el Bayern de Múnich, l'avió del Manyo es va estrellar i va morir la meitat de la plantilla? Sí. La meitat de persones... No és que morís la meitat de superior d'un jugador i les cames, vale? Doncs els fans del United es refereixen a aquest incident com la segona pitjor temporada del club després de la de Mourinho. Número 3. Excuse me, sir. Did you know that tots els pingües beneficios... Tot i els pingües beneficios, perdó. Pingües. Pingües beneficios que van deixar a les arques del club les vendes de Beckham i Ronaldo, el traspàs més ben valorat pels seguidors del Manchester segueix sent el de Wayne Rooney. Home. Ah, sí? Sí, perquè a canvi de només 7.500 lliures, Rooney va aconseguir traspassar tots els pèls que tenia al cul al cap. I això es considera un gran èxit. Número 3. Sabia que Josep Maria Minguella segueix sent l'única persona de tot el globus terraqui que es refereix als Red Devils com l'United? Perquè Minguella és el típic senyor que a banda de l'United es compra una tele Sony i diu, m'he comprat una Sony, i que encara fa servir expressions com certificat metge. No sé per què... Número 4, em sembla. Sí, 4. Hello, darling, did you know that Sir Alex Ferguson, el senyor que sempre té les galtetes de borratxo, va entrenar l'equip de Manchester durant 27 anys consecutius? Oh. 27 anys al mateix curro, eh? O sigui, imagina't la de material d'oficina que deu haver robat. Saps això de... 27 anys, tio. 27... M'estic quedant sense folis, vaig agafar un paquet. I deu tenir la casa plena, no? Doncs, després de dirigir l'equip des del 1986 fins al 2013, el club va anunciar que prescindia dels serveis de Ferguson perquè li havia passat el que li passa a tots els senyors blancs quan es fan vells. Què? Que és que s'havia tornat racista, com el meu sogre. Em vaig donar compte que l'Adrià era racista per comentaris que fa, no? Llavors Ferguson es negava a entrenar a negres. Què dius? Deia, I'm not training fucking monkeys, deia...
No, no ho sé, m'ho estic inventant. Ah, ah, hòstia, tio. No és que aquí hi ha un mite, però és un mite, eh? No, però la gent gran es torna racista sempre. No hi ha ningú que s'hagi tornat antifeixista de gran, saps? Ah, vale, que sempre vas a... Vale, vale, vale. Sabia vale. Que, tal com acostumen a dir els britànics, el futbol és un deporte de caballeros jugado por villanos? Sabies? No. I, en canvi, el rugby és un deporte de villanos sí. Jugado por caballeros. Sí. I el crossfit és un deporte de Mossos d'Esquadra practicado por subnormales. Valgui la... La redundància. Oye, loco, sabia que Ryan Giggs, històric integrant de la generació màgica del United, coneguda com The Class of 92, ha jugat més partits a la Premier que el Manchester City com a club? De veritat. Ah, sí? De veritat. Quina dada. Vaya dada, eh? Hòstia. És que, de fet, no tinc xiste. No hi ha xiste. No, però quina... És veritat o te l'has inventat? No, home, ho he buscat. Igual estava desactualitzat, però sí, tenia bastanta pressa. En Ryan... En Ryan sol, eh? En Ryan, ell sol ha jugat... Quantes temporades? No, però en Ryan... És que igual n'ha jugat 20, eh? Sí, no, sí, sí, 20 les ha jugat. És que és molt fort, eh? Sí, però el City n'ha jugat menys de 20? Sembla ser que sí, devia estar molt a segona. No, jo no... No, clar, és que t'has fet un equip de merda, tio. De l'Espanyol de Manchester. T'has fet de l'Espanyol de Manchester, tio. Passa amb Tim Duncan, això, també, a l'NBA, perdó. Que ha jugat ell més play-off, partits de play-off, que altres equips molt junts, perdona. Ho sé, ho sé. Sabia que George Best, que irònicament no era The Best... Ho sabies? Que no, no era The Best? George Best? Era el cognom. Era el cognom. Era el cognom. Ah, no, pues, canvia tal, no? Si no és The Best. Està considerat el cinquè millor jugador de l'United per darrere de Rooney, Bobby Charlton i altres tios que no he tingut temps de mirar perquè m'havia escrit una secció per la de Nae Boronat i no ha vingut, vale? Tot i així, Best segueix sent l'ídol dels cunyats canallites que odien el futbol modern i és autor de frases memorables com «Gasté todo mi dinero en alcohol y mujeres, el resto lo malgasté», eh? Sí, noi. Ni machista ni feminista, yo soy persona. O cuánto pagas por la fibra, yo te la consigo más barata. Això són coses que ha dit George Best. Tens alguna més? Tinc una més, però no, és que no tinc xiste, només curiositat. No, però és curiositat. Home, la mi la del Geeks, a mi la del Geeks, per exemple, m'ha... Vale, doncs curiositat. Per què es diuen Red Devils? Va, perquè són vermells. Qui? I Devils? Qui són vermells? Home, doncs la samarreta. I els Diables, també, no? Sí. Però per què? Per l'infern. Fa calor. Es diuen Red Devils perquè estan inspirats en un equip de rugby que es veu que guanyava tot als anys 50, que es deien Red Salford Red Devils. Vaya forma més merda d'acabar. Quina anècdota, sí, eh? Això ho has acabat molt a baix. Que no he tingut temps. Però ha tingut moments de clímax. Ha tingut moments de clímax. Passem... això és l'United que volies comentar? És de l'United, sí. Del sabies què. L'United de sony. Doncs després del Joel, després del Magí i abans de les fabuloses portades, és el torn del meravellós Mana Vidal. Informa Vidal. Periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta y ladrón. No sé que eres un hijo de puta. El nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Bueno, Manel, avui em sembla que tornes a portar una secció de ASMR. Efectivament, Andreu, sí senyor. No sé si t'agradaria recordar als oients què és la ASMR. M'agrada molt escriure't a tu el paràgraf de la Wikipedia i així tu ja fas la intro. Sí, bueno, que quedo com el tonto del programa, que sempre... M'agradaria que expliquessis a la gent el meu paper. L'ASMR. Sí, tant que sí. Aviam. L'ASMR és la resposta sensorial meridiana autònoma. És el fenomen biològic caracteritzat per una agradable sensació de formigueig que se sent usualment al cap, cuir cabellut o regions perifèriques del cos com a resposta a diversos estímuls visuals, auditius o cognitius, Manel. Efectivament, en el meu cas són només estímuls auditius. Jo he arribat al moment que si algú li genero plaer visual, desconfio. No, és una filia, i ben fet que fas. Una filia que no... Tampoc, ara exageres ja. Sí. I la gent et veu, eh? La gent veu que tu sí. Pot. Vale, aviam, és com una mena de massatge oral, l'ASMR. Sí. O sigui, l'objectiu és que la gent es relaxi i senti coses que li resultin agradables. La primera edició, la recordareu, la vaig dedicar als nostres amics, als pericos, i en aquest cas la dedico als laportistes de comarques, persones fans de Joan Laporta que viuen en pobles o ciutats petites, el que vindria a ser el 85% dels oients de la Sotana. Gent que és molt laportista i que no és d'una ciutat gran com Barcelona o Barcelona. Et figures amb gent de poble, ara. Gent de poble o de laportista. Ciutat... Laportista. Bueno, ciutat... Tu, per exemple. Sí, sí. No, però ja soc de Barcelona. Ara ets de Barcelona. Ja. Doncs ara sí. Ets de Barcelona. Bueno. En els Andreu Joanola ho han avís. Vale. La gent que vol ser com Andreu Joanola. Molt bé, també els acompanyo en el sentiment. Doncs tot teu. Va. Hi ha tot allò del gong i el... Sí, l'Enric no sé... Avui no m'ha fet cuencos tibetanos, sinó que m'ha fet crepitada de foc, em sembla. Ara necessito silenci, però... Hola,
estimat amic laportista de comarques. Seu, relaxa't, posa't còmode i escolta el que fa molt de temps que t'haurien d'haver dit. Ho estàs fent bé. Els altres no, però tu ho estàs fent bé. Ho estàs fent bé perquè a tu no te la cola el Mundo Deportivo, com a un nuñista qualsevol, perquè et vas fer un Twitter el 2015. @sigalero94 i estàs ben informat gràcies a gent objectiva com Jaume Torres 14, Siempre Positivo o Andreu Joanola. Els dolents són els altres. Sandro i Bartomeu són uns mafiosos. No com la porta, que és Pere Casaldàliga. Ho estàs fent bé. Ho estàs fent bé perquè tens un grup de WhatsApp que es diu Tritranquils, amb els teus dos amics, també laportistes de comarques, i que deu per anar a fer uns quads o uns paintballs, o per anar de festa a tirar la canya. Sigaleros. Ho estàs fent bé perquè ja només et queden dues assignatures per acabar el grau de comptabilitat i finances als teus 29 anys. I ho estàs fent bé perquè vas ser el líder del moviment No vull pagar al teu poble. Una revolta equiparable a la marxa de la Sal de Gandhi. Ho estàs fent bé, laportista de comarques. I el Jan se'n recorda molt de tu, de quan us vau conèixer en aquella gasolinera de Platja d'Aro, i li vas demanar una foto i te la vas posar al Facebook i a Instagram i a LinkedIn. Gràcies, Sigalero 94. La Sotana, més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Hey. Fet un... Oh. Ojalá ho escoltis sempre positiu. Ojalá. Et dormirà 10 hores seguides. Com a... Hòstia. Quan el Manel parla així... No, no, mi, jo em relaxo de veritat. Jo em podria dormir, eh? Sí. Jo també, tio. Sempre em passa quan parlo de qualsevol manera. No, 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 però... no, no, no. Oh, aquest... és superagradable, superagradable. Aquest... Has notat el curs de ràdio que vas... Sí. Que vas... Sí, sí. Sí, la senyora aquella. Barato, barato. Com es deia la senyora? Emma Rodero, la recomano. Emma Rodero, des d'aquí. No, no, jo dic el de ràdio que vas fer salt. Ah, no, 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 jo vaig fer un curs a Girona. Vaig fer un curs a Girona quan tenia 20... Bueno, no, vaig fer un curs d'un conveni de la Universitat de Girona amb la ràdio Cadena Ser de Girona, que era dissabtes al matí. I llavors... Però tu no estudiaves aquí, a Barcelona? Mare meva, si ja no, vas primer, cursant jo... ara els dissabtes... Va fer filosofia aquí, a Girona. Quan vivia de Sabia. Ah, vas començar la carrera a Girona... Jo primer vaig començar... La primera carrera, ara és el moment autobiogràfic. Sí, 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 sisplau. A la primera carrera, que era filosofia, la vaig començar amb 18 anys a Girona. Correcto. I llavors vaig voler doncs, fer un canvi a la meva vida i vaig venir a estudiar Ciències Polítiques. Vas fer un canvi de lloc on fumaves. Exactament. Sí, senyor. Molt bé. Canvi de Sandré. Després d'això ja anem ara ja a lo de les portades, que avui hi ha tres rondes. M'acabo la bo, eh? Bueno, és perquè... una marató. Bueno, he tingut tarda... Perquè les fan, total, tu no fas res. No. Bon peti. No, eh? Ah, bueno, les invents les fas tu. Clar. Hi havia quatre... Hi havia quatre rondes i ha fallat una persona. Hi havia dues rondes i ha faltat una persona. Però els havia de fer, Manel, ja, els he fet aquesta tarda. Llavors, hi ha gent que ara ja m'està proposant les falses. Ah, ja, la gent ja... Ara ja la gent ja les falses. Ha arribat aquest moment, no? Bueno. Mai no fas res. T'hauries de cobrar. Sí, no, no, però que són meves ara encara, eh? Ah, vale, vale, vale. No, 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 no. Va, comencem per tu, Magí. La temporada 2011-2012 és la primera lliga que Pep Guardiola perd com a entrenador del Barça. La va guanyar el Madrid de Mourinho. El penúltim desplaçament del Madrid va ser el camp de l'Osasuna. El Madrid havia de guanyar per dependre d'ell mateix i deixar el Barça a 4 punts. Un gol de Morata en els últims instants de partit li va donar la victòria al conjunt blanc. El diari A es va titular Morata a la Liga. Morata a la Liga. Morata a la Liga. Ata a la Liga. Morata a la Liga. Diré que te l'has inventat. Diré que te l'has inventat. I ho dic, te l'has inventat. Segur? Morata a la Liga, eh? Sí, sí. Ja. Correcte! Correcte! Bravo.
Bravo. Joel. No va ser contra el Màlaga, l'últim partit. Ni, no, és que no he dit l'últim partit. Ah, vale, vale. No, si no m'escoltes... Joel, corria l'any 2015 i la Pache Tevez. Tevez. Ja jugava al Boca Juniors després de la seva aventura per Europa. En un partit contra l'Argentina Juniors. Argentinos. Argentinos. No t'enfadis, tio. Es diu Argentinos Juniors, no Argentina Juniors. Sí, és el que volia dir. Argentina Juniors. Tevez va fer una terrible planxa a un jugador rival, trencant-li la tíbia i el peroné. Dies després, Tevez va anar a visitar el jugador lesionat a l'hospital. I aquest va dir que el perdonava. El diari Ole va titular Tíbia i perdoné. Aquest peli que t'has muntat. Quin diari, olé. Olé. Sí, el d'Argentina. És que pot ser el d'Argentina, eh? Juniors. Mira, Andreu, me la jugo, sí, i et diré que és verdader, veritable. És correcte? És ok. És ok? És ok. Correcte! Oh! Oh, no, ja. Crec que és el punt més difícil que s'ha fet en aquest joc. Sí. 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 Tíbia i perdoné. Reconeixement. Tíbia i perdoné. Lieke Martens. Què? Lieke Martens. Què? Ah, aquesta la jugadora del Barça de futbol femení. Si no saps, si no saps, és futbol femení. Millor jugadora del Barça. Què va fer? Insultant. Què va fer el futbol femení aquest cap de setmana, Manel? Van guanyar. Van guanyar, sí, ja no sé quan. Lieke Martens, l'estrella del futbol femení del Barça, va patir una lesió a l'inici de temporada i va estar més d'un mes de baixa. A la segona jornada de la Lligueta de Champions, la holandesa ja estava recuperada del tot de la seva lesió i va entrar a la llista per jugar. Mundo Deportivo, en pàgines interiors, va titular Lieke reaparecerà este martens. No, home, no. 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 No, va, que no. Veritat o mentida? Mentida, Andreu. Correcte! Aplaudiu una miqueta més tots, entre tots. Primera ronda, vale, vale. Hem encertat tots. Sí, senyor, Jackpot. És que la primera he ficat fàcil. Bueno. Puges de nivell, ja. Sí, va per, ara va per nivells. Magí, va, Super Mario. Fa uns dies, Lucas Hernández, jugador de l'Atlètic de Madrid, va arribar a un acord per jugar a la pròxima temporada amb el Bayern de Múnich al canvi de 80 milions d'euros. Carlos Fernández, el seu... No ho sé. Carlos Fernández, en el seu article d'opinió del diari Marca, va titular Hasta luego, Lucas. Podria ser perfectament, eh? Perfectament. Carlos Fernández... Sí, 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 puc dir una, sí. Puc dir una cosa? Sí. Si l'Andreu s'hagués d'inventar un nom d'articulista, és tan mandrós que li posaria Carlos Fernández i em sembla que ja li va posar la setmana passada. Va, pues canvio. Fals. Carlos Fernández, hasta luego, Lucas. Fals. No! No! Totalment veritat. Perdó, perdó, perdó. No, no, però el joc aquest mental de putejar també... Joel! No, clar, tu t'encanta lo navajero. Joel! I encara no puc cridar la tonto. Joel. Sí? Alexandre Rodríguez da Silva, hombre, més conegut com a Pato, Pato, va ser fitxat pel Villarreal el 2016 durant el mercat d'hivern. Hivern. Després de la seva presentació, el diari Superdeporte va titular El Pato con Botas. Pato. El Pato con Botas. És veritable, ok. És ok. Sí? Sí. No! No! Me la mereixo. Em poso líder, si guanyo. Si l'endevino, em poso líder. Vinga, va, doncs. Andreu. Ronaldo Nazario va comprar el 51% del Valladolid el passat desembre després de pagar 30 milions d'euros i assumir un deute de 25 milions d'euros que patia el club. Dóna 55. De Valladolid. El diari Sport va titular La suerte llega en Pucela. El gordo cae en Valladolid. Quin diari? El diari Sport. A Pucela. No, cae en Pucela. No, llega, llega en Pucela, no. Posava, has dit llega en Pucela? Llega a Pucela. Has dit llega en Pucela? Sí, he dit llega a Pucela. No, és veritat. Hòstia, Joel, ho tinc apuntat. Has dit llega en Pucela, està gravat. M'ha traït, la, traït la visió i el meu no castellà. T'ha traït que penses en català i tradueixes. Home, no, que no hi està escrit. Llega a Pucela. M'ho pots repetir? Sí, home, la suerte llega a Pucela. El gordo cae en Valladolid. Pot ser, bueno, no sé, no sé què diria, no sé què faria. Vinga, mare. Falsa. Falsa? Correcte! Bravo. Tenia escrit en Pucela, correcte, Joel. Seguim. Algo s'ha notat, eh? Sí, home. Magí, l'octubre del 2017. Què estaves fent, tu? Votant, votant. La revolució. L'octubre del 2017 estaves votant. Però no tot el rato votant, tot, no? Tot el mes. Jo vaig votar. Tot el mes. Però posant el teu cos. El tot teu el cos. Cos. Com la Brigitte va posant el cos. L'octubre del 2017, la selecció de Nova Zelanda, coneguda com els... Neozelandesos. All Black. All Black.
va rebre el premi Príncep d'Astúries dels esports. Coneguts com els Tolo Negro. El diari Marca va titular Astúries, jaca querida. De rugby, vols dir, eh? De rugby, tot això. La gent que està aquí, que ens escolta, ja sap que és de rugby, això. No, Nova Zelanda no té selecció de futbol. Clar que té selecció. Tothom juga a rugby allà. Els All Blues. Astúries, jaca querida. Astúries, invent querido. És un invent com una casa de pagès. Segur? Seguríssim. No! Tonto! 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 Joel, digue'm, si la Andreu, sisplau. La temporada 2006-2007 el Barça va jugar a la lligueta de la Champions en un grup complicat en el que hi destacava el Chelsea de Londres. En l'últim partit disputat al Camp Nou, el Chelsea va guanyar per un 0-1 amb un fantàstic gol de Lampard que va fer una vaselina a Valdés quan jo no tenia gaire angle. Aquella victòria va fer que el club londinenc quedés primer de grup i el Barça segon. El diari esportiu va titular la primera plaça l'han perdut. La primera plaça l'han perdut. És que... aquesta tinc claríssim que és falsa. És falsa. Però és molt bona, tio. És molt però és falsa, és falsa. He de dir que és falsa. Correcte! No se podia saber. T'ho has fet 1 de 3, tu 2 de 3, tu pots fer hat-trick? Puc fer hat-trick. Una amb el cap, una amb l'esquerra i una amb la dreta. Vinga. El València, de València, jugarà la final de Copa del Rei contra el Barça, però va començar patint en aquesta competició. A l'anada dels setzens de final es va enfrontar contra l'Ebre, que es va avançar al marcador per dos gols de Santi Mina. L'Ebre. Sí, el... setzens de final, Manel. Sí, Patrís, Patrís. És una llàstima que no marxis tu 20 minuts abans que s'acabi el programa. Vale. L'Ebre es va avançar al marcador, però dos gols de Santi Mina van permetre la remuntada Che. El diari Marca, en pàgines interiors, va titular Mina frena la crecida de l'Ebro. Wow. Mina frena la crecida de l'Ebro. Santi González, crec que era. Jo, i no ho dic per trobar la gent, però jo diria que és veritat. O sigui, jo diria que no. Si em toqués a dir... Vosaltres una cosa, l'Ebre diríeu que és un equip d'Aragó? D'Aragó o català? Bueno, pot ser de diversos puestos. A Catalunya aquest equip no existeix. L'Ebre no existeix. L'Ebrenc. Ah, que tu creus que s'ha inventat l'equip? No ha trobat un nom d'equip que es digués com un riu. Suposo. El Manzanares. Hi ha gent fent-me gestos. Hi ha gent fent gestos? És increïble, tu. Mina frena la crecida de l'Ebro. Estic nerviós. És per estar-ho, eh? Vinga, Manel, ritme. Fals. Fals? No! Tonto! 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 Mira que ho tenies tot, tio. Tenia tot, tio. Però he vingut a jugar, eh? Mira, no, ja. Si no... Ara en sobren vale. dos minuts. No en sobra res, no en sobra res. Demà, segurament, no ho asseguro, però segurament hi haurà retransmissió. Al final sí? Dic segurament, pot ser que les coses canviïn. Hi haurà retransmissió amb el Joel des del Camp Nou, Manel i jo des de la sala de transmissions del Camp Nou. Esperem que hi hagi una tercera persona, perquè si no serà inaguantable escoltar això. Correcte, jo difícil que estarà hi sigui. Fent, ja, estarà fent les seves coses per l'estar passant. I què més et vull dir? I dilluns que ve és festa. Dilluns que ve no hi haurà programa. Aviso a la gent, perquè hi ha gent molt pesada en voler venir aquí de públic. Que marxes, Andreu, marxes? Me'n vaig, sí. Vull dir, al final marxa tothom. Aquí, el cap de setmana, aquí és on que... On vas? A Manhattan. Me'n vaig lluny, me'n vaig molt lluny d'aquí. On vas, tio? Jo, mira, jo t'ho dic, jo vaig al Pallars. Jo vaig als Emirats Àrabs. Bueno, cadascú... Als Emirats Àrabs? Sí. I què vas a fer allà? Bueno, doncs pues, mira, estarem a 35 graus, he vist que aquí plovia, i allà estem a 35 graus. Ho has fet així, no? Sí, he vist que plovia. No, ja ho tenia agafat, llavors pues, ha anat bastant bé. Tenies ganes d'anar als Emirats Àrabs? A la gent no li... Això a la gent no li importa anar... Ets un subnormal de cap a peus. Llavors, com que ens sobra un minutet, no sé si voleu donar un missatge d'ànim a tot París, de Notre Dame. Home, sisplau. Home, mira l'última hora de Notre Dame. Toca aixecar-se. Sí. Si es van aixecar amb el Bataclan. Ah, no, la frase que he dit abans, molt bona. La pedra no crema. La pedra no crema. Tens il·lusió amb que se salt, però l'aguja central ha caigut, eh? Clar, perquè no deu ser de... Bueno, hi deu haver alguna cosa que no és de pedra. De fusta, però no? La pedra romandrà allà. Sí. Llavors s'haurà cremat tot el que és obres d'art... Que la faríeu nova o la deixaríeu tal i qual? Jo la deixaria tal qual. Jo el que faria és organitzar batudes de joves com els que van al Prestige a prendre cocaïna bona, que és el que va passar.
quan va haver-hi el Prestige, va haver-hi tot el... No, i a posar-te el mono aquell blanc, que també... Ojo que el secretari d'Interior francès es diu Núñez, de cognom. Núñez, moltes gràcies. El patrimoni s'ha assegurat. El patrimoni s'ha assegurat. Marxem fins d'aquí dues setmanes. Moltes gràcies per escoltar-nos. Que vagi molt bé la Setmana Santa. Un petó, una abraçada. Visca el Barça, visca Catalunya. I visca Notre Dame. I visca Notre Dame. Va ser muerte. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas uno mercenario se vende. ¡Punto! Però, tio, estan innocents, això ho dic, no? És veritat, aquest tema, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? Un programa d'esports, és a dir, de futbol.